sector porcelana és un dels més antics de la nostra pàtria. Introduït quan l'invasió a l'art l'any 700 de la nostra era, arrelà ben aviat entre nosaltres, i el que fou una manifestació artística de la cultura musulmana es transformà en un art popular. Han tingut i tenen renom mundial els azulejos de Sevilla i les terres cuites d'Àlora i de Manises, les dues últimes enclavades en terres de Llevant. Avui, la manufacturació d'aquestes porcelanes és un exponent internacional de l'art espanyol. Són modelades pel poble, que guarda viu el sentit artístic dels seus grans mestres i el tradicional secret familiar revelat de pares a fills. En aquests temps de guerra no s'han negligit per res les manufacturacions artístiques de Manises, i les porcelanes i objectes d'art sortits dels obradors llevantins diran bé que mentre s'atén a la lluita en tots els seus aspectes no es negligeixen les activitats de rereguarda.